Els equips del Terrassa Futbol Club tornen a trepitjar la gespa de l'estadi olímpic més de 500 dies després. El juliol de 2021 els agarencs van exercir-se per darrer cop al camp de l'Avinguda Abat Marcet. Un exili forçat, tal com ho qualifica l'entrenador del primer equip Jordi López, degut a la remodelació de les instal·lacions esportives en motiu del Mundial Femení d'Hockey viscut a la ciutat aquest passat estiu. El primer equip del Terrassa, que s'ha entrenat aquest dissabte al matí, veu aquest retorn com un punt de motivació extra per encarar el que resta de temporada. Bueno, només cal veure les cares, no? Del primer a l'últim, jo crec que les condicions en les que podem treballar aquí i les que estem acostumats últimament doncs, són molt bones, des del primer jugador fins a Pepe, i bueno, jo crec que és un canvi molt positiu per a nosaltres, a més, doncs, pels que hem pogut i hem tingut la sort de poder gaudir de l'estadi, doncs ara mateix està en un estat immillorable i bueno, jo crec que ho hem d'aprofitar. Home, estem molt il·lusionats, amb moltes ganes, sabem que és un repte, evidentment, és un repte, perquè al final, com et dic, a nivell de planificació, a nivell de tot, al final tenir una temporada en un context oposat al que tindrem ara té una dificultat afegida, molt gran, però estem encantats amb aquest repte, estem molt il·lusionats, tenim ganes, com et dic, de retrobar-nos, perquè al final això és casa nostra. D'aquesta manera, els vermells s'han acomiadat del municipal de Can Anglada amb el partit d'aquest diumenge contra el Prat, el 25è partit jugat al camp de l'altre club referent a la ciutat, el Sant Cristòbal. Després de les vacances de Nadal, els de Jordi López debutaran en partit oficial a l'estadi el 15 de gener davant el Club Deportivo Teruel. Els que ja han estrenat el nou camp han estat els equips del futbol base, que aquest dissabte han donat el tret de sortida a la multitud de partits que viurà l'estadi cada cap de setmana. El retorn a les instal·lacions, que compten amb gespa nova i un enllumenat millorat, han portat aire fresc i il·lusió als jugadors, staff i presidència del Terrassa Futbol Club. Una il·lusió que el club vol compartir amb la ciutat i que espera engrescar nova afició per encarar els nous reptes esportius que es proposin als terrassistes, actualment equip de la segona federació.